no ha vingut és perquè sap que li diria quatre veritats. Encara no us heu vist? No, he anat de boli. Com és capaç de fer-li una cosa així al Marc? La infidelitat és el pa de cada dia, creu-me. La meva consulta està plena de matrimonis feliços. Doncs a mi em sembla molt fort que follés amb un tio el dia del seu casament. Si es tractés d'un polvo esporàdic, ho podria entendre. Però fa un any que porta una doble vida. Si fa un any que es veu amb l'altre Marc, sabeu què vol dir, oi? Què? Doncs que en aquest cas l'altre és el seu marit. Sí, estic d'acord. Com? Jo m'he perdut. Aquí realment està enamorada de l'amant. El que no entenc és per què no deixa en Marc, en lloc d'anar-li fotent punyalades a l'esquena. Si parles així de la Paula, no vull saber com deus tractar els teus enemics. Em fot pel Marc i per la Paula. I per mi. Per què mai no me n'havia dit res? Que ens convida a casa seva i fem sopar rotllo parelles. Ens havia fet creure que tot anava bé i ara resulta que és tot una gran mentida. Una mentida enorme i fastigosa. Com se suposa que m'he de sentir? Eh? Molt bé, ja callo. Uf, em pensava que no ens donaries mai la paraula. Jo us he de dir una cosa. Una cosa important. Què passa? Què? Els nens i jo que ens n'anem a viure a Buenos Aires. Què? Ho hem estat parlant amb el Francesc i tots dos estem d'acord que no podem continuar així. Els nens el troben a faltar molt i jo ja estic tipa de passar-me la vida esperant-lo. Però la Marina no me n'ha dit res. Ja, els nens encara no ho saben. I de moment no vull que... No, tranquil·la. No. I tu? Segur que ho vols? Ai, mira, no ho sé. Però què he de fer, eh? Si continuem així, no acabarem bé. Però no serà d'un dia per l'altre. No, m'agradaria que els nens acabessin aquí el curs i durant aquests mesos ho anirem preparant tot. Molt bé, Joana. Mm. És una bona decisió, Joana. Sí, sí. T'anirà de conya, Joana. Què us sembla si m'animeu una mica? Doncs esclar que t'anirà bé. Però què farem sense tu? Merda, és aquesta hora? Me n'he d'anar. Joana, ho sento, eh? Ja parlarem. Adéu. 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 Escolteu-me. L'Albert i el Col·legi de Psiquiatres han organitzat un homenatge a Lluís. D'aquí dos dies. Em podeu acompanyar? Això ni es pregunta. Lloc i hora. Ui, no, demà em va fatal. A la tarda? Tampoc. Que no. Escolta, va, és que ara tinc feina. Doncs no ho sé. No, ja et trucaré jo, eh? Sí. Apa, sí. Va, penjo, eh? Adéu. Els tios es posen pesats. Ens dones el dit i t'agafen el braç. Per això se'ls ha de mantenir a ratlla des del principi. Sense compassió. El teu amic és un noi moreno, oi? Sí. Avui no ha vingut a la classe d'Aigua Gym. Ah, és que s'ha donat de baixa. Tu també el mantens a ratlla, eh? Adéu. Sí? Per qui demanes? Quina, Dani? Hosti, perdona, sí, ja sé que ja no sóc la Dani. Que fort, quina gràcia. Sí, crec que sé on puc trobar-la. Ah, molt bé. No, res, que abans era amb el... És igual, que de seguida la localitzo. Perfecte. Sí, no, ja li diré que has trucat, no pateixis. Molt bé. Adéu. Dani? Sí, l'Arlet. Tu tens el meu, no? Que bo, quina gràcia. Escolta'm, que t'ha trucat el Jofre. Sí. I a tu et deu haver trucat el Víctor, no? Quantes trucades perdudes? No. És igual, no m'ho diguis, igual. Ai, per favor. Estava amb un vestidet, amb els llavis pintats, maquillada i tal, molt mona. Quan el vaig trobar al replà. No. Nens, com em mirava. Vam començar com sempre, que si hola, que si com anem i tal. I de cop i volta em va agafar per la cintura i em va fer un petó. Oh, us vau morrejar? I no només això, no. Em va rembar contra la paret, em va agafar el cul amb aquelles mans enormes i allà mateix ho vam fer. Què? El replà?
En el meu cap, Arlet, en el meu cap. He passat la nit tenint fantasies amb el que podia haver passat. Està flipant. Tu ni t'ho has cregut, oi? Que trist. No et pintes mai els llavis? Me'l vaig trobar al replà. Però la del vestidet era una noia espectacular que anava al seu costat. Jo anava amb el pijama i amb la brossa a la mà. Us estalviaré els detalls. Només us diré que va ser un dels moments més patètics de la meva vida. Sí. Dani! Ai, espereu, noies. Oh, són idèntics. Sí. És el model dels mileuristes, com que està bé de preu. Sí. Dos missatges del Jofre. Uf, jo del Víctor, 12. Hola, sóc jo. Mira, que avui no puc quedar i demà tampoc. I quan sentis aquest missatge no cal que em truquis. De bon rotllo, però valdrà més que ho deixem córrer. De fet, no cal que em truquis mai més. Que tinguis molta sort. Adéu. Has tallat amb ell? Quan ja no hi ha química, val més així, no trobes? I ho has fet amb un missatge al contestador? Ja no era la meva intenció, però si no agafa el telèfon... Ens veiem a dalt. Dani, podríem fer una copa aquest vespre, no? Com que has llançat els llibres d'un company al vàter? Jo no. Marina, va, sisplau, jo t'he vist. Mira, filla, que facis una entremaliadura t'ho puc perdonar, però que diguis mentides no mai, em sents? O sigui, que vaig a preparar-li alguna cosa per veure l'Arlet, que ha estat tan amable de portar-te a casa, i després m'explicaràs fil per randa tota la veritat. Oi que m'has entès? Un cafè, Arlet? Aigua, aigua em va bé, gràcies. Marina, Marina, va, sisplau, no facis morros. Li havia de dir. No veus que no està bé dir mentides? Doncs el meu pare em diu i no passa res. Què vols dir que diu mentides? El vaig sentir parlar per telèfon i deia que era la mama. I per què no podia ser veritat? Perquè parlava en castellà i això no ho fan mai. Té. Ai, perdona pel retard. Tranquil·la, si ja m'agrada estar sola de tant en tant per variar. Així me'n vaig. Dani, no? Broma. Què? Superant la teva addicció a l'alcohol? Ui, sí, no veig gaire. Un gin tònic de tant en tant i ja està. Ah, doncs avui és aquest de tant en tant. Mm-hmm. Dos gin tònics quan puguis, sisplau. Ai, saps què m'ha passat quan venia cap aquí? Què? Ai. El teu nòvio. És un pesat. Ja, quan tenia el teu mòbil no parava de sonar. I això que li he dit que havia quedat amb una amiga i que no em molestés. Ei, truca-li, que si a sobre li talles la trucada encara es pensarà que has quedat amb el teu amant. Calla, calla, què dius? Si jo amb un home en tinc prou i de sobres. Gràcies. Hosti, que fort, nena. El que jo et digui és, al final, serà veritat que el matrimoni és un home i una dona provant de resoldre un problema que no tindrien si no s'haguessin casat. Sí, sí, t'ho riu. Però jo abans de sortir seriosament amb un tio, li penso fer passar més proves que en Fórmula 1. És que hauria de ser com els centres comercials, que si una cosa no va bé te la canvien i punt. No? Saps el que porto pitjor dels homes? Que són superprevisibles. De fet, els tinc classificats per categoria. Què dius? Primera categoria. El pesat. Aquell que se t'enganxa com una paparra. Com el Víctor. O com el que he deixat jo aquest matí. En fi, passem pàgina. Segona categoria. L'orgullós. Sí que els tens ben apamats, que has estudiat psicologia. Sí, la del dia a dia. Ah. Però espera't que encara n'hi ha més. Categoria número 5. L'indecís. Al moment els has posat a tots a parir, no? No, si alguns homes aconsegueixen lluitar contra la seva naturalesa i canvien. Però no creguis, que les dones també som l'hòstia. Però t'has de la categoria més important, la 7. Ah, sí? Quina és aquesta? La dels homes que valen la pena de debò. Quina abraçada, Paula. Sembla que no ens hagin de veure mai més. Va. No diguis això, Cruz, que porta mala sort, eh? No. Adéu. Adéu. Lívia, has estat meravellosa. Ah, llavors em mereixo la tarda lliure. M'agradaria quedar-me a casa tranquil·la. Per descomptat. Gràcies, Albert. Bé, jo me'n vaig, eh? Sí, nosaltres també anem cap a casa, però a casa la Cruz. A veure si es tranquil·litza. Sort, Lina. Adéu. Vine, Cruz. Va, anem a estar. Anem, Cruz, va. Gràcies. On anem? Cap a casa. Sí. No, a casa no. Sí.